Qui és el pare? No ho sé. Bé, ho has de saber. Va ser fa 6 o 7 mesos. Per setmana puta. ¿Quieres saber qué me ha dicho? No. ¿Te da igual? Dice que eres un chico fantástico. Es un placer conocerte. Si són criatures, com poden enviar criatures a la guerra? No m'entra al cap, això. Són els teus nebots. Això no cal que m'ho diguis. Sisplau, Adi. Ostres, et penses que coneixes bé algú i llavors descobreixes que va pel món amb una dent de dinosaure! Ex! L'explorador es fa petons amb la mestra! Bé. Jo seré en aquest lloc el dissabte, si per casualitat pots venir. I si no, tranquil·la. Sí. ¿Qué es? Solo un recuerdo. Ah, yo también lo he leído. No està mal. Ei! O et comportes o et banyaràs amb fideus! Ah, sí, gallina! Te les vols veure amb la fregidora? Seieu. Bon dia, Maxine. Maxine! Vinga, no en parlem més. Anem per feina. Maxine, sabies en què consistiria aquest viatge a Boston? Ho va decidir la teva mare? Sí. Què ha passat allà?